Benvinguts de nou al taller d'alquímia del gran mestre Magoni. Avui us explicaré un dels grans misteris del desert, el misteri de la serp del faraó. Diu la llegenda que la mòmia de Tutankamon té una gran maledicció. Si es barregen les restes de la mòmia de Tutankamon amb la sorra del desert i tot això s'encén amb el foc sagrat, es generarà una bèstia, un animal, la gran serp del faraó, que portarà malediccions a la terra. Hem portat per vosaltres dels misteriosos deserts d'Egipte la sorra del desert. Faré un piló. Mireu quina sorra més especial. Mireu la sorra del desert d'Egipte. I afegeixo l'aigua del Nil. I faré un forat perquè hi càpiguen les relíquies de Tutankamon, que estan a dintre d'aquest pot. Tenim aquí l'aire, l'aigua, la terra, i ara falta el foc, perquè surti l'animal, perquè surti la serp del faraó i la seva maledicció. Fem foc en aquesta muntanya. Mireu com apareix l'animal, mireu quants caps té aquesta vegada, cada vegada té una forma diferent. Oh, quin animal més terrible! Ah, quina por que fa! Ah, una serp de molts caps! Ah, mireu la serp del faraó, mireu com apareix. Ja hi tornem a ser! Pep, però on tornes a anar disfressat així d'alquimista? Vigila, que hi ha la maledicció del faraó aquí entre nosaltres. Pep, no ens enganyis, això torna a ser una altra reacció química. No, home, no. Aquesta reacció química és molt senzilla, està feta amb productes ben casolans, com són el sucre i el nitrat d'amoni, que el podem trobar als fertilitzants com aquest que tinc aquí. I el que ha passat aquí en aquesta reacció química és que el sucre s'ha carbonitzat, formant aquest carbó, el qual ha sigut inflat pel nitrogen, que s'ha després de la descomposició tèrmica d'aquest nitrat d'amoni. Mira, Pep, saps què? Cada vegada que fem una cosa d'aquestes, m'aixafes la guitarra. Em penso que la propera vegada ja ho farem en un altre lloc, eh? Deixem-nos estar de tants tallers i tantes històries. La propera vegada ens trobem en el nostre laboratori. Doncs fins la propera. Fins la propera.